Doncs res, tu, merci per venir un cop més. De la Fira de Sant Nicolau d'aquest any, en tot cas, tant en Xevi sobretot us explicarà més en detall, voldríem destacar diverses coses, no? Un cop més, però, el fet de que nosaltres funcionem per comissions i, per tant, aquesta fira va funcionant gràcies a una comissió organitzadora en la que hi ha gent de diferents entitats de la vall i gent inclús a títol individual que ens ajuden en el seu moment a replantejar la fira, que una de les primeres qüestions que vam determinar va ser fer de 2 a un dia, concentrar-ho tot en un dia, i per tant el primer agraïment és un cop més a la comissió, i aleshores agrair també a la Nina Bach, que com a artista ens ha fet el cartell, que després us explicarà, i a més contents perquè a més la Janina, la Nina és de la vall, és lletissona, i per tant encara ens fa més il·lusió, no? Que algú de casa, permeteu-me que ho digui així, ens pugui pugui dissenyar el cartell i el programa. Llavors aquí voldríem destacar, en tot cas, jo voldria destacar 3 coses. Una, el pregoner d'aquest any serà Lluèrnia, serà l'entitat Lluèrnia, i està molt pensat en el sentit que ens semblava que era un homenatge i un agraïment a Lluèrnia per la dignitat que en el seu moment van mostrar, que després de fer molts mesos treballant en un projecte, implicant a molta gent, van decidir anul·lar l'acte, l'esdeveniment, perquè va coincidir totalment amb la manifestació que va haver-hi l'11 d'octubre. I per tant, primer com a agraïment, i segon perquè són gent també de la comarca, que fan una molt bona feina, i ens semblava que era una bona idea que ells fossin els pregoners, i a més he de dir amb encara més agraïment que els va costar molt poc dir que sí, vull dir que de seguida s'hi van posar a to. La segona qüestió, com a novetat, ja us dic que en Xevi després us explicarà més detalladament, com a novetat 2 coses. Una, que farem un espai que se'n diu Un dia a pagès, en el que hi haurà uns monitors, en el que la mainada, més petita i més gran, podrà allò fer un seguit d'activitats del que significa estar a pagès. I això val per tothom, perquè també hi ha gent de la vall que no necessàriament sap fer de pagès, per tant això ens serveix per tothom. I l'altra novetat és que al vespre, com a cloenda i acompanyat d'un caldo, projectarem un mapping, que és aquelles projeccions que es fan a les façanes dels edificis. Farem un mapping a dalt a la plaça del Mallol, que enfocarem a la façana de l'església, aprofitant que està al costat del cementiri, la façana de l'església, en el que hi haurà una exposició visual i d'àudio també del que és una mica l'origen de la Fira de Sant Nicolau. Penseu que fa més de 500 anys que tenim el privilegi, aquells privilegis que es donaven a l'edat mitjana com a fira, i després explicant també el que és el fer remensa.